Bon dia. Bon dia. Mire, Vostè dirà. a veure, és que, Bones són. sí, i tant, són del meu hort i jo volia vendre-li-les, que tinc moltes i mira-les com estan, però no em paguen res per ahir. Jo dic que encara que em paguen a vostè a un euret el caixó, jo li importaria. Home, un euret és poc. A mi és que me l'estan oferint del Marroc i de Sud-àfrica a €1. Igual, els llimes que les taronges. I jo no vull mercancia estrangera, jo vull la taronja d'ací de València, igual que les llimes. Mira, 50 cèntims, li la deixo jo, més barata que Sud-àfrica, són valencianes. 50 cèntims, això està fet. 50 Mira, cèntims. és que no vull ja ni guanyar res, ara que es foten, els sud-africans, els marroquins i els californians, tots. Ale, Doncs deixeu ahir i demà m'emporto 3 de taronges i 2 de llimes. Jo aniré portant-li tots els dies, no vull cobrar res. Jo és que de Sud-àfrica no vull res. Vale, perfecte, mira. Bueno, doncs demà l'espera així. Jo- I li pagaré a euro. A mig no, a euro. Ah, moltes gràcies. Vale. Moltes gràcies. Així no Vale, tenia quedem que així. ser tot. Així. Vale. Veus?